En aquest hotel tenen un llibre gegantesc, pesa un mort això, de la història del Mickey. Està super ben il·lustrat. Deu valdre un rave aquest llibre. Dels principis, en blanc i negre. I els anys 30, por ahí, m'imagino, anys 20, 30. Diferents joguines que hi havia. Còmics. Jo no sé ni quina època és ja. Això encara és bastant antic. Aquí ja comença a ser més modern, deu ser anys 40. I aquests són dels anys 40, més o menys. Aquesta m'encantava, la tenia jo de petit, allí en VHS. I això és més modern, anys 70 i 80, i això deu ser 90 inclús. Però és molt xulo aquest llibre. Ara el pots llegir aquí tranquil·lament, en el lobby.